Bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada de Canal Terrassa Vallès. Com sempre, fem un repàs de l'actualitat esportiva de la nostra ciutat. I avui ho farem amb un protagonista. La setmana passada ja els avançàvem que ara que comencen ja a finalitzar algunes competicions i algunes disciplines, el que volem és començar a parlar amb alguns dels protagonistes que al llarg d'aquesta temporada han estat notícia per alguna cosa o per una altra en el nostre programa. A banda d'actualitat esportiva, com la que fa referència al món del futbol, sobretot a la primera catalana, i a la segona catalana, que hi ha notícies i molt positives, també parlarem de bàsquet i també parlarem amb un dels protagonistes d'aquesta temporada. Amb nosaltres avui tenim a la meva dreta el tècnic, encara tècnic, del Terrassa, almenys fins al 30 de juny, Miquel Olmo. Miquel, bona nit. Bona nit. Amb ell parlarem del recent, fa poc es va anunciar, el divendres mateix s'anunciava que deixava la banqueta del Terrassa, en parlarem amb ell i ho farem amb els nostres companys, amb l'Àngel Cárdenas i amb el Joan Gutiérrez. Àngel, Joan, bona nit. Bona nit. Benvingut. Diem que hi ha notícies també esportives. Per una banda hem de parlar de la victòria del Sant Cristóbal, derrota també del Sant Llorenç a la primera catalana i la bona notícia, l'ascens del Camparellada a segona catalana. Després en parlarem de tot això, també farem una petita pinzellada de bàsquet perquè es va celebrar, entre altres coses, el torneig de cadet de l'Esfèric que vàrem poder veure en directe per aquesta casa. Entrem ja en matèria, entrem per feina. Tenim a Miquel amb nosaltres. Miquel, s'anunciava la setmana passada que deixaves la banqueta del Terrassa, tot i que restava un any de contracte. De fet, el Terrassa enviava un comunicat argumentant, o si més no explicant, que rescindies contracte. Entenc, però, que Miquel Olmo també doncs, perdona aquest any de contracte, no? Sí. Forçat per un interès propi? No, forçat per cap interès propi. Ara mateix crec que la meva situació passa a segon terme, crec que ho important, i així ho sento, és el Terrassa, i assumeixo totalment aquesta decisió. És difícil explicar el per què. La situació econòmica i laboral no és bona absolutament per ningú. Sí, renunciar un any de contracte, tal com està el món del futbol, per això ho dic. No, però podria ser un luxe. A nivell laboral, tothom pateix molt a la seva feina, no? Però bueno, jo en tot cas sóc conscient de que barrejo professió i sentiments, de que m'equivoco, però cadascú és com és i penso que senti el Terrassa, doncs és el que haig de fer. Però ha costat? Per molt que tinguis sentiments contradictoris, però un quan pren una decisió, en el fons, sempre un té clar el que vol fer. No, a mi em costa deixar el Terrassa, a mi em costa deixar el Terrassa perquè era el meu somni. Jo des de que jugava al club tenia la il·lusió de poder venir un dia i treballar colze a colze amb Pepe Mármol, que és una persona entranyable i que només qui el coneix sap el que significa pel Terrassa. Per mi era una il·lusió entrenar al club de la meva ciutat i viure el futbol des de la banqueta del Terrassa. Sempre he tingut això com a un objectiu prioritari i un somni, fer-ho al màxim nivell possible. Però entenc que han hagut moltes situacions al llarg d'aquest temps que han generat un desgast en mi i que ara mateix el millor pel Terrassa és que Miquel Olmo no sigui ni el director esportiu ni l'entrenador del club. Un d'aquest desgast, no sé si és la temporada, nosaltres aquí hem parlat al llarg d'aquestes últimes setmanes de la temporada del Terrassa i ens parlàvem, home, fracàs, decepció. Al final hem acabat definint que ens hem decantat més per una decepció que no pas un fracàs. Què seria per Miquel Olmo? Per mi, la paraula fracàs no forma part del meu vocabulari. Jo crec que quan un treball ja s'esforça i fa tot el que està al seu abast per assolir un objectiu o per aconseguir una fita, no pot considerar-se un fracàs si no és capaç de fer-ho. En tot cas, sí que és una decepció, perquè quan sumem 40 punts durant la primera volta, fent-ho molt malament, sumem el 60% d'aquests 40 punts, que són 24 més, i juguem al play-off, però nosaltres encara ho hem fet pitjor. Aquí hi ha una decepció important. Quina és la relació, Miquel Olmo, amb el president de l'entitat, el senyor Jesús Fernández? Perquè parlem de futbol, aquests matrimonis existeixen en el món de futbol. No sé si dins d'aquest desgast, és com un matrimoni, van sorgint cosetes,
Fa unes setmanes, fa uns mesos, hi va haver-hi un malentès, però Miquel Olmo, durant unes hores, no era entrenador del Terrassa, després va seguir... Jo entenc que això entra part d'aquest desgast, aquest matrimoni? Sí, sens dubte, però la meva relació amb ell és una relació entre president i entrenador, entre dos homes de Terrassa, que es coneixien abans de formar part d'aquest equip. El club ha tingut, almenys en el comunicat i en totes les declaracions públiques, paraules d'agraïment envers Miquel Olmo, en tot moment. Bueno, ell ha vist com treballàvem, ell és conscient també, m'imagino, que un any de contracte amb les condicions que jo ho tenia és complicat, que algú hi renunci, i més, repeteixo, amb la situació econòmica i laboral actual, ha vist com complíem jornada rere jornada amb la nostra tasca, amb la nostra feina, com estava implicat el cos tècnic, i ha patit exactament igual el dia a dia de Miquel Olmo com a entrenador i com a director esportiu, i m'imagino que en aquest sentit valora, en tot cas, la feina feta, almenys això és el que espero. De seguida dono torn de paraula al Joan i també a l'Àngel. Abans, però, dues imatges. N'hem escollit dues, les hem triat nosaltres. Entenem que la millor i la pitjor d'aquest cicle de Miquel Olmo en el Terrassa. Anem si estem d'acord o no. Anem a veure el que segurament, i pel que es desprenia les seves paraules, una de les millors imatges, el millor record del seu pas, aquest primer pas en aquesta primera etapa de Miquel Olmo al Terrassa. La veiem, aquesta imatge, no sé si és aquesta. Aquest és Òscar Sierra, que ara està jugant al play-off, però jugadors esperant al terreny de joc. Aquest és el dia de la teva presentació, Miquel. Sí, el recordo. Allí es complia un somni? Sí, sens dubte, ja ho he manifestat abans, que per mi ha estat un somni realitzat. Potser hi he escollit una etapa difícil de la història del Terrassa. Arriba substituint un altre entrenador, que això no acostuma a agradar als entrenadors, no? No, no agrada perquè la corda sempre es trenca pel mateix costat. No és més fàcil fer fora un entrenador que fer fora un número determinat de jugadors. No? El que passa que sí que és veritat que jo en aquell moment no sé dir-li que no al Terrassa. Jo veia el Terrassa com a soci des de la graderia, el seguia amb aquest inici de temporada i entenia que tenia moltes dificultats a assolir l'objectiu. I quan em van cridar, després del meu pas pel Girona, on jo havia dit que no a ofertes molt interessants de tercera divisió i alguna menys interessant de segona B, al Terrassa no li vaig saber dir que no, no? Producte precisament d'allò que comentàvem abans. Aquesta és el que nosaltres, bueno, hem considerat possiblement una de les millors imatges o del millor record de Miquel Olmo. El pitjor és aquest, el veiem de seguida. Sens dubte és el moment més dur. Parlem del gener del 2010, tancament famós. Bueno, jo he patit dues experiències al Terrassa... Arribes al setembre del 2009, això són imatges del gener del 2010. Sí, jo he patit dues experiències al Terrassa duríssimes. Una m'ha canviat la meva manera de ser, de veure i d'entendre la vida, i és conèixer Andrea González Ollo, una sòcia a la que vam perdre, conèixer els seus pares, a Carlos i a Fina. Per mi ha estat determinant amb la meva manera de ser i d'entendre què és el que és la vida i quins són els valors fonamentals i què és el que realment és important. I evidentment aquesta situació espero que no es torni a repetir, no? Un tancament de jugadors del club. És una imatge molt negativa, no només per l'entitat, sinó també per la ciutat. Això desgasta, i molt. Sí, sens dubte. Això crema i, a més, genera una situació de la que et costa recuperar, no? Perquè ningú volia viure aquella situació. Va ser dura perquè vam veure plorar molts jugadors adults, amb família. Era una situació difícil d'entendre que es pogués produir en un club com el Terrassa. Àngel Joan. Àngel. Home, si comencem per al principi, a mi em sobta molt que Miquel Olmo hagi dimitit, o sigui, perquè no deixa de ser una dimissió, o sigui, ell renuncia a un any de contracte
cosa que tindrien que tirar d'hemeroteca per veure quin entrenador perdona un any a una societat anònima, eh? Estem parlant d'una societat anònima, eh? No ens equivoquem. Bueno, jo no ho he valorat així, Àngel. Jo no ho he valorat així. És una opinió, eh? Sí, però que et repeteixo que jo... Perquè tu ho has dit al principi, estàs barrejant sentiments... Sí, equivocadament, repeteixo, perquè a més procuro escoltar molt a la gent que m'estima i tothom em diu que m'estic equivocant o que m'he equivocat, i que m'he equivocat, però ho assumeixo. Una altra cosa és la decisió que prens, jo considero que és potser la més encertada, perquè tu no diràs tot el que ha passat durant aquests dos anys. És evident, o sigui, són coses que queden al vestidor. Aquesta és una de les virtuts que ha tingut Miquel Olmo, i ho dic ara no perquè bueno, ell estigui davant, que de tot el dolent que ha passat dins del vestidor no s'ha sabut pràcticament res, perquè n'han passat de coses dolentes. N'han passat, i ell ho sap. Home, si no s'ha sabut res, com dius que n'han passat? Això és contradictori. Perquè n'han passat. No estem ara aquí per rentar la roba ni molt menys, no? Però aquesta és una virtut, no? De saber controlar aquest vestidor en moments determinats, quan hi ha hagut problemes, perquè hi ha hagut durant dos anys i mig, a veure, en qualsevol empresa. O sigui, no estem parlant... I qualsevol vestidor, per qualsevol incidència, perquè... I això potser és una virtut, no? De cara, evidentment, al soci, a l'aficionat, sempre li agrada participar més del club, no? Però, clar, jo sempre dic el mateix, o sigui, hem de respectar el que tenim. Tenim una societat anònima per davant, que és la que ofereix un espectacle en funció dels calés que es vulgui gastar, i el que quiera que lo coja i el que no que lo deje. Vull dir, i ells són part d'aquest, diguéssim, espectacle, perquè formen part de l'empresa, no? A partir d'aquí... Però tu creus, Àngel, i ara faré jo igual de periodista, tu creus que aquí porta tant de temps com porten tants aficionats... El gremi aquest també està molt fotut, Miquel? Jo ho sé, jo ho sé. Qui porta tant de temps seguint el Terrassa, com ho estàs fent tu, té aquesta percepció realment del Terrassa Futbol Club? En quin sentit? En el sentit que no és el Terrassa Futbol Club com un equip de futbol, sinó que el percebeix realment com una societat anònima esportiva... No, em refereixo de la participació que pugui haver-hi, evidentment. No ho dic ara perquè estigui Jesús Fernández, eh? Ho dic ara Jesús Fernández, senyor Vall, senyor Cabello... O sigui, que en el seu dia van crear una societat anònima que és molt més atípica, evidentment, amb un club de tercera divisió, perquè un club de tercera divisió tots sabem quines són les mancances que pot tindre a nivell econòmic, igual que pot tindre qualsevol altre equip, i en aquest sentit, possiblement, per això deia això, no? De que realment, per ser atípic en aquesta situació en la qual es troba el futbol, doncs, bueno, estem davant d'una situació que és la que és, i és la que ens toca viure, i es té que respectar. Vull dir, al marge de que el futbol, o sigui, no és típicament el que es diu com una empresa, no? Per què? Perquè es barreixen aquests sentiments. Aquí és on jo volia anar a parar. Que aquests sentiments són els que realment, jo suposo que també t'han portat a prendre una decisió, que jo crec que si fem una enquesta, i ja s'ha fet més o menys una mica així a través de mitjans, si la decisió era correcta, home, entenem que Miquel Olmo suposo que arriba un moment de saturació, que ha fet tot el que estava a les seves mans, però que també entén que, o sigui, continuar amb una situació tensa, perquè un entrenador, a veure, no ens enganyem, que ha estat acomiadat durant la temporada i que realment entén que en benefici... Discrepo, va haver-hi un malentès. Bueno, David, no estem de broma, eh? Estem parlant de coses serioses. Jo no estic dient cap broma, perdona. Hi ha una situació que la vam viure tots, i els que estàvem al camp la vam viure, i realment aquesta no és una situació que es dona cada dia en el món del futbol. Sí que es dona a l'acomiadament d'un entrenador, però no tal com la vam viure i tal com es va vendre. Evidentment, això deixa pozo, que es diu. I aquest pozo va madurant, i clar, s'arriba a final de temporada. Evidentment, hi havia una possibilitat que era el que potser hagués suavitzat la situació, que era jugar al play-off. No s'ha pogut fer, tot això ha portat encara més en renou, i evidentment jo entenc la posició del Miquel, que hagi dit fins aquí hem arribat, i aquí hi ha acabat una etapa en el Terrassa, això no vol dir, perquè jo el passat divendres ho comentava a la ràdio municipal, Miquel Olmo, com és un home de club, i ha sigut un home de club tota la vida, és allò que s'acostuma a dir, hasta pronto. Però ara Miquel Olmo es té que desintoxicar de tota la intoxicació
que ha patit durant aquests dos anys i mig. Per a lo bueno i per a lo malo, eh? El que sí que voldria aclarir és que aquesta saturació no és de banqueta. Jo tinc unes ganes boges de tornar a vestir-me de cul i d'entrenar. No dic de banqueta, és de tot plegat. Sens dubte, de tot plegat. Crec que, a més, és una evidència, perquè, a més, vosaltres ho heu viscut amb mi i m'heu vist cada dia, cada setmana. A veure, Miquel, que li ha passat un home que ha guanyat no sé quantes, 17 títols i que ha quedat saturat durant 4 anys i ha dit, tinc que descansar. Però que no té res a veure, que no té res a veure el fet que no hàgim jugat al play-off amb la meva decisió, que no hàgim pujat de categoria, perquè ja estava presa aquesta decisió per part meva, amb la meva gent, amb el meu cos tècnic, amb el meu entorn, molt abans que finiquitéssim les nostres opcions. Et veurem a Grècia? Ara començaran a aparèixer noms, possibles destins. El primer que ha sortit és l'Aris de Salònica. En sortiran més segur. Algun es concretarà, d'altres no. El dia que m'arribi una bona oferta de qualsevol país amb unes condicions esportives i econòmiques interessants, m'ho plantejaré. Hores d'ara... S'ha produït aquesta oferta? No, jo no tinc cap oferta. Cap oferta, lamentablement, de cap entitat. Però a veure, anem a dir les coses tal i com són. No emboliquem a la gent, no emboliquem a la gent, perquè si no estem embolicant. Aquesta és una notícia que apareix al Diari de Terrassa, en la qual Miguel Olmo no hi participa, d'aquesta notícia, o hi participa, d'aquesta notícia. No, no participo gens. Però jo pregunto. No, que quedi molt clar, però David, que quedi molt clar. Que no tinc cap coneixement. Que quedi molt clar, perquè a més, en aquesta... Quantes notícies surten en un mitjà i no cal que ho hagi confirmat o desmentir una tercera persona? Si em deixes acabar, perquè la gent no es confongui. A més, amb aquesta, o sigui, informació, notícia, digue-li com vulguis, que apareix, surt el nom de Manel Ferrer. Tots sabem quin concepte té l'afició del Terrassa i Terrassa de Manel Ferrer. O sigui, jo no la sé encara. Ve a dir que Manel Ferrer portarà a Miquel Olmo a l'Aris de Salònica. Uh-huh. Evidentment, si Miquel Olmo no hi participa... Manel Ferrer. El dijous al vespre em truca el president Jesús Fernández i em diu Miquel, tu te n'aniries a Grècia? I jo li dic, jo amb una bona proposta me'n vaig a qualsevol puesto. És tot el que jo parlo amb Jesús Fernández. M'envia un link, me'l fa arribar, en grec, no entenc absolutament res, i jo de Manel Ferrer no tinc cap notícia. Jo... I ara te la faré durant la darrera. Si et proposés Manel Ferrer anar a Grècia, aniries? Jo sóc un professional i m'haig de plantejar cada situació en cada moment. El que passa que jo no tinc una relació professional amb Manel Ferrer. Si pot ser un altre país, millor, també ho dic. Jo no tinc una relació professional amb Manel Ferrer. Jo tinc una relació cordial. Jo la darrera notícia que tinc de Manel Ferrer és que si d'ell hagués depengut, jo no m'hagués sentat a la banqueta de la Montañesa. Pel resultat previ, el dia de l'Olot i la imatge que el club va donar, em sembla una opinió totalment respectable, però que va, a més, en contra de la meva persona com a entrenador i com a director esportiu. Però no puc dir res més al respecte perquè no m'uneix cap vincle amb ell. I Manel Ferrer té alguna cosa a veure amb la teva decisió? Amb la meva decisió de sortir del Terrassa. Hi ha molts factors que tenen una incidència important i la relació que han patit durant aquest temps, les situacions que s'han viscut i els comentaris que s'han vertit sobre la meva persona, és evident que ajuden al final a prendre una decisió. Joan, bona nit. Bona nit. No, el meu interrogatori no serà tan... només des del punt de vista esportiu. Tens per fer una pregunta o pregunta tu mateix? Doncs bé, jo només comentar... Per cert, deixa'm dir que hi ha moltes més entrevistes i preguntes, ho han escoltat aquesta tarda a la Ràdio Municipal de Terrassa, que tot seguit, de seguida ho penjarem també al Facebook i al Twitter d'esports d'aquesta casa i podran escoltar una àmplia entrevista també a la Ràdio Municipal. Jo simplement, ell ha parlat de no fracàs, sinó decepció, el fet de no classificar-se pel playoff. Jo només volia comentar, veient la primera volta, la segona volta, tenint en compte les circumstàncies de plantilla que vas tenir a la primera volta i els bons resultats que es van aconseguir, i tenint en compte que va haver-hi reforços a la segona volta, creus que els jugadors ho han donat tot al terreny de joc? Ho dic perquè a les xarxes socials em va ple. I des de fora... El propi president també... I des de fora la percepció que hi ha és que
es podria haver fet alguna cosa més. Jo no t'estic dient que t'hagin fet el llit, però sí que si els jugadors es podien, o certs jugadors, es podien haver esforçat una miqueta més al terreny de joc, perquè la imatge de fora és aquesta, i l'aficionat ho ha expressat així a través de les xarxes socials també. Jo, per condició, no dubto mai de la professionalitat d'un futbolista. És veritat que amb el Terrassa he viscut una situació estranya. Sempre li he donat una importància vital al vestidor i a les persones que formen part d'aquest vestidor, perquè a més entenc que solucionen molts dels problemes si és un vestidor cohesionat, unit, implicat, compromès, durant un partit, durant una temporada, on més enllà de la tasca de l'entrenador es poden viure situacions desfavorables, que des d'aquest aspecte o des d'aquests conceptes es solucionen i s'arreglen. Jo no estic satisfet i content del rendiment de molts dels meus futbolistes durant la segona volta. És veritat que teníem unes carències, és veritat que hi ha un partit determinant, amb una reunió de més important, després del partit del camp de l'Europa, on empatem 2-2, i aquella setmana jo tinc una reunió amb Jesús Fernández i li manifesto la meva inquietud per la plantilla reduïda amb la que compto, per la importància del mes de febrer i el mes de març, perquè aquell partit anem amb diversos juvenils a la banqueta i acabem la primera volta sent líders del campionat. Més enllà del pressupost, més enllà del rendiment dels jugadors, fent-ho molt malament, nosaltres tindríem que haver jugat al playoff i no l'hem jugat. I aquí, a mi el que més em dol, una de les coses que més em crema, una de les coses que realment em torna boig, és que veig que hi ha alguna situació al vestidor que se m'ha escapat i que no l'he controlat. Miquel, si et sembla, anem a repassar també d'altres notícies que s'han produït aquest cap de setmana. Ha parlat més coses i ha dit més coses a la ràdio, també t'ho dic. Ja saps treure més coses, Àngel, però bé, què farem? Anem a parlar de la primera catalana, de la victòria, Joan, del Sant Cristóbal davant el Mollet. Importantíssima victòria, derrota en aquest cas del Sant Llorenç. Sí, important la victòria del Sant Cristóbal perquè també havien guanyat Vilassar i havia guanyat també Palamós i estava obligat a guanyar el Mollet. Les esperances segueixen. Sí, i va començar amb un marcador advers, va marcar el Mollet abans d'arribar al descans, aquest gol psicològic, un minut abans del descans, però va reaccionar molt bé. El Sant Cristóbal en un minut va aconseguir dos gols, ara veurem en el 54 el gol de Charlie Lumbreras, és aquest que veiem, aprofita una mala sortida del porter, jo crec que precipitada el porter del Mollet, a porteria buida aconsegueix fer l'empat a un i no s'havia complert ni un minut, havia tret pràcticament del mig del camp el Mollet, l'havia recuperat la pilota al Sant Cristóbal, aquí veiem aquest gran gol de Kevin Sorbas des de fora de l'àrea. El gol és un golaç, però és que la jugada té tela, des d'on comença a controlar la pilota. És un gran gol de Kevin Sorbas, a més amb l'afegit de la pluja que va caure a partir de quarts de dues de la tarda. Aquí hi ha el gol del Mollet, obra de Marcelo, aprofitant un mal rebuig del porter Juanjo, i ja quan s'estava a punt d'acabar el partit, a 5 minuts del final, el gol de Joan, col·locadeta, que no pot fer res el porter del Mollet i aconsegueix aquest 3-2 importantíssim pel Sant Cristóbal abans del derbi. Àngel, Sant Llorenç. Bueno, era d'esperar que el camp del Palamós tingués molts problemes per superar un equip que està lluitant per a l'ascens. D'àrbitres, algú a dir? No, en principi. Parlàvem la setmana passada que sembla que hi havia una mica ja de violí. En parlarem la setmana que ve, perquè aquest derbi entre el Sant Llorenç i el Sant Cristóbal pot ser força dramàtic, no? Encara està l'hora que està ballant una miqueta, oi? Bueno, jo, si sigués el president del Sant Llorenç, és una recomanació que li faig, que posi el partit a les 6 de la tarda, que ja hauran acabat la resta, i per si acaso, no sé, vull dir, bueno, no he dit res, vull dir. Lloret Vilassar i Montcada Palamós. Per això ho diu l'Àngel, que sàpiguen els resultats. Transmetrem aquest partit en directe per la Ràdio Municipal de Terrassa, perquè també el podran seguir. Anem a escoltar Dani Andreu, el tècnic del Sant Cristóbal, que ens deia això després del partit. Sí, la veritat és que ha estat un partit obert, tots dos hem jugat a l'atac, com no podia ser d'una altra manera. Nosaltres ens anava al partit per el que és la Lliga i amb ells per el que t'he comentat abans. I la veritat és que avui els porters han estat molt bé. El Juanjo jo crec que ha tingut una actuació boníssima i és el que ens ha donat vida. I el Marc, doncs jo crec que també ha estat a l'alçada. I bé, ja ha estat un partit, jo crec que, sobretot la segona part, molt bonic pel públic, no? Aquest resultat el que ens dona, sobretot, és il·lusió per continuar treballant, perquè arribant a aquesta alçada de temporada, si no tens il·lusió, és molt dur. I, sobretot, doncs, obligar a Vilassar i Palamós que guanyin els seus partits perquè no tinguin el perill que el Sant Cristóbal els pugui atrapar. La gran notícia, una de les bones notícies del cap de setmana, l'ascens del Camparellada a segona catalana. Sí,
Home, i això suposo que en Miquel, que ha sigut entrenador de Can Parellada... Doncs sí, la veritat és que... Veiem imatges de, anem veient imatges de la celebració. Aquestes són imatges del partit de dissabte a Gironella, amb victòria. Imatges que ens han cedit el propi club, eh? Sí, sí, imatges que ens ha cedit el propi club, imatges d'aquest 2-3 victòria del Can Parellada, que depenia d'ell mateix guanyant i celebrava. Veiem que estan mantejant a Merino perquè es retira del futbol, eh? En parlarem de Merino també perquè ha sigut un jugador mític a Terrassa. I com això, que també va aconseguir remuntar un marcador advers al Can Parellada, de l'1-0 va passar l'1-3, finalment el 2-3 del Gironella, però depenia d'ells mateixos, van guanyar. L'any que ve tenim representant terrassenc a la segona catalana, cosa que aquest any no n'hi ha hagut. Esperem que el Sant Llorenç salvi la categoria i no sigui el segon representant de la segona catalana, però en definitiva les grans imatges que ens agrada veure, aquestes imatges de celebracions a la dutxa i una bona remullada i una bona celebració, que serà dissabte a la tarda al municipal de Can Parellada. Sí, confirmat, 5 de la tarda. Bueno, doncs també estaran allà les nostres càmeres. Can Parellada, Can Tries. Bueno, home, està bé. Sí. Està molt bé. I ja per acabar, veiem imatges d'aquest torneig cadet de bàsquet de l'Esfèric. Joan, partit final que va transmetre Canal Terrassa, que vàrem poder seguir per televisió i també en directe, bueno, un clàssic ja de la nostra ciutat, amb victòria per la Joventut. Sí, per la penya, i li va posar les coses molt difícils al Barça. Crec que va tenir a la mà portar-se el triomf i aconseguir el seu nou títol del Ciutat de Terrassa, però la penya, d'aquí el treball de cantera, d'aquí un equip aguerrit, un equip que presenta molta batalla, i la penya doncs va saber neutralitzar un avantatge de 14 punts que portava el Barça al segon quart, el tercer el va neutralitzar i a l'últim quart va ser qui va tenir el camp més fred, les idees més clares, i la penya just vencedor d'aquest Ciutat de Terrassa, el setè, en la qual cosa està a un d'igualar el Barça. Bé, el paper de l'Esfèric, que maco és, a mi que passen anys i continua tenint aquest encant. Bé, ho hem de deixar aquí, no tenim més temps. La setmana que ve més coses. Gràcies, Àngel, gràcies, Joan. Gràcies, Miquel, per estar amb nosaltres. Suposo que si hi ha notícies i tens, com diu aquell, bones noves, ens ho farà saber, no? Perquè de segon de títol, no. De moment no tinc... Per ordre cronològic... Sí, li tocaria, no? Ja li tocaria, eh? Sí? Ja entrar a Can Barça ja li toca ara. Estaria bé. Home, té mig peu a Can Barça, perdona. No? No, té dos peus molt ben posats allà. Té dos peus molt ben posats allà. El teu fill encara, eh? Allà sí, toca... M'han dit que remena cireres allà dintre, eh? Visquent una experiència molt maca. Bueno, igual el retira, eh? Vull dir que a veure... Ah. Tant de bo. Ojalà. Op! Potser per això plegat, eh? No ho sé, així... No hi compto, sí. Miquel, gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres tornem la propera setmana aquí a Canal Terrassa de Vallès. Gràcies per la seva atenció, bona nit.